Així comença Sense Límits Aventura, a la ràdio d'Apunt. Estem en Sense Límits Aventura i vos donem la benvinguda una setmana més. Avui és dia de sensacions, de sentiments, de parlar de coses bones i també doloroses, però és com quan un va a la muntanya, que sempre troba satisfaccions, però també moments no tan agradables. Així és la vida. Qui vos parla des dels micròfons de la ràdio d'Apunt, un servidor, Jaime González, i al meu costat, com sempre, com cada setmana, Rafa Mora. Com estàs, Rafa? Ja ho has dit, Jaime, és una setmana d'una de freda i una de calenta, així que tenim els ànims que necessitem per fer el millor programa possible. Ho farem superant els cops que ens dona la vida, com és la pèrdua esta setmana de Paco Candela Cipoll, el muntanyer de Crevillent que va perdre la vida a l'Himàlaia, i bueno, és una notícia que coneixíem a l'inici de la setmana i que ens ha deixat una gran tristesa sobretot també al seu poble, Crevillent, i a tot el món de la muntanya de la Comunitat Valenciana. I el tindrem ben present, és clar que sí. Això vindrà ara de seguida. Posem sobre avís del que tindrem, perquè en 7 dies han passat moltíssimes coses i algunes, ja ho dèiem, de bones. Avui parlarem del calendari de 2019 de la Federació Espanyola, la FEDME, que inclou proves de la Comunitat Valenciana. Però també ens acostarem més encara a casa. Ho farem a Alacant amb el circuit Trail La Marina, que s'estrena enguany. Viatjarem a Galícia, on es va disputar el Campionat d'Espanya de Clubs de Carreres per Muntanya amb un bon paper per part dels nostres. I ens acostarem als nostres triatletes, que en Europa estan manant com mai. Seguirem, a més, amb les seccions habituals. Entre ells, la visita del nostre expert, una veu autoritzada d'una matèria. Com ja sabeu, avui estarà amb nosaltres Àngel Sáez, de la llibreria Patagònia de València, per acostar-nos a la literatura. Aquí escriu sobre la muntanya. Avui estrenem la secció amb un llibre ben curiós, s'anomena Las ventajas de ser antipático, tribulaciones de un aventurero desnudo. Després, ens ho conta més. I tindrem el test de Sense Límits Aventura, avui amb l'escalador Chico Tiu, l'entrevista en la part final del programa, i la setmana passada vam anar, entre cometes, a l'Everest de la mà d'Encordados per la Vida, i de Javier Oliver i Carmen González Meneses. Avui ens visiten Apolo Esperanza i Juan Catalán. Van disputar el Yeti Bike Race també a l'Himàlaia. En parlarem, recordeu, això és Sense Límits Aventura, estem a Punt i ja sabeu que ens podeu escoltar també en qualsevol moment, on vulgueu, des del web d'Apunt i la seva aplicació amb el podcast de cada programa. I llegir-nos sempre, cada dia, amb informació nova i actualitzada al nostre web www.senselimitaventura.com. Comencem! Bueno, esta es la Concagua. Está la cara al sur. Y vamos a tener que montar si lleguem al piqué més alt que hi ha. Este, aquí escolteu, és un home que ja no està amb nosaltres. Bueno, estem així per plaça de Mules. Vaig per 10 hores caminant. Amb el seu valencià de Crevillent, el seu poble, amb la seva emoció de sempre, amb els objectius que complia gràcies a l'escalada, a l'alpinisme i a la muntanya. És Paco Candela, conegut com Cipoll. Ens va deixar esta mateixa setmana. La mort el va agafar a l'Himàlaia en el seu hàbitat natural, a la muntanya. ¡Qué maravilla! Es la segunda cumbre ya. L'escoltem en un dels seus cims, quan s'aconseguia una de les seues aventures a la Concagua. Esta volta la història no ha tingut un final feliç. Es trobava d'expedició amb un grup de muntanyencs a la zona més alta del planeta, l'Himàlaia. Estimava l'alpinisme i l'escalada, proposant-se sempre reptes, tenia 69 anys, descanse en pau. Estem en obligació de retre homenatge, un bon homenatge, de tindre un xicotet record a un home que deixa un buit a Crevillent i a tota la comunitat valenciana. És un moment per a d'ell. És una notícia molt dura que ha caigut com una bomba a Alacant i especialment a Crevillent, on Cipoll era molt conegut. Per això, ara mateix hem parlat amb el president de la Federació d'Esports de Muntanya i Escalada de la Comunitat Valenciana, Paco Durà Perleta, i també amb Antonio Dabó, és el membre de la Federació, vicepresident primer. Cipoll sempre ha sigut un amic de Crevillent. Des de Chiquico han estat escalant, disfrutant de les muntanyes, muntant Kilimanjaro, Aconcagua. Jo coincidim els viatges en ell, inclús
era un assidu de passar projeccions i la màxima il·lusió seva era anar a l'Himalaya. I ell me va comentar: no aniré a l'Himalaya antes de morir-me. Mira per a on lo que és la vida. Un fort record de Perleta, Francisco Durà, des de la Federació hasta sempre, Sipol. Francisco Candela, nosaltres tota la vida l'hem dit Sipol, i per mi és una persona pues mira, que ens va ensenyar com passava de nans en els clubs. T'ensenyaven, no havia tècnics ni res, t'ensenyaven les persones majors, al final eren com pares per nosaltres. I bueno, el que ens va transmetir en el món de l'escalar és que quasi tots els centres excursionistes que Crevillent passava per ell ens donava els cursos i anaven escalant. I així que el tindrà sempre en el record d'aquestes coses. El Sipol va començar allà a fer alta muntanya, allà per el 2003-2004, i des d'aquell dia ha fet totes les serres del món i li quedava com els bons muntanyers fem, l'Himalaya. I mira, la mala sort que ha tingut, que no ha sigut una esquina de muntanya, però mira, el senyor ho vivia d'aquesta manera. És un sentiment que jo crec que comparteix tothom que coneixia Paco Candela a Sipol. L'escalada el trobarà a faltar. Este ha sigut el nostre record per a ell i el nostre suport sincer cap a la família i tots els que l'estimaven. Una abraçada enorme a tots, però ara hem de continuar. Ja ho dèiem abans, estem en el quart programa i tenim notícies que no ens agrada donar, com esta, però també d'altres que parlen de tota l'activitat que hi ha entorn a la muntanya. Són moltes les coses que hem de tractar avui, així que hem d'anar sempre davant i directes. Les notes de la setmana. Se n'anem abans que res a la Marina. Esta comarca de la Cantina respira muntanya per tots els costats. Així que està bullint l'olla. Per segon any consecutiu, un grup de corredors de Dénia han passat per totes les poblacions de la Marina Alta i, repetint, totes. Ha sigut per relleus de parelles i en un temps de 24 hores. A les 7 de la vesprada del dissabte passat van eixir de Dénia. Amb l'amenaça de pluja que encara vivíem a la comunitat, van recórrer 45 pobles amb relleus que van implicar més de 60 corredors i corredores. En total, 240 quilòmetres i amb un poc més de 6.000 metres de desnivell. Cal dir que, a més, enguany es va millorar el temps de l'any passat. Van anar 8 minuts més ràpids. I no oblidem que este repte tenia un vessant solidari. Formava part de la campanya Quilòmetres Solidarios. Els beneficis de la venda de samarretes anaven destinats a una perruqueria per a persones sense recursos. Agafem la grossa, la bicicleta grossa, parlem de BTT i parlem de l'Open Marató de la Comunitat Valenciana que ja ha arribat a la seva fi. Ho va fer la passada setmana a la localitat valenciana de Setaigües. La prova va ser la Malacara 2018. Cinquena i última cita puntuable per a l'Open, amb un recorregut de 64 quilòmetres. L'elit Josep Betalú es va imposar en homes, mentre que en dones la Màster 30 Ariadna Ródenas va ser la guanyadora. Però la prova va definir el campionat, l'Open de BTT de Marató 2018. Xavier Borràs i Anna Aranda són els millors celis després de totes les proves disputades. Enhorabona als dos i també a tots els que formen part d'esta competició. I no deixem les bicis, però canviem de superfície i se n'anem a l'asfalt i a la combinació de proves. Parlem de triatló i parlem del Licant Triatlón de Gandia i del Campionat Autonòmic de Llarga Distància. I quan dius llarga distància és perquè és molt llarga. És la distància Ironman, ben coneguts, 3,8 de natació, els 180 quilòmetres de ciclisme i els 42 de carrera a peu. Una modalitat que ja té campió en homes, però no en dones. Cap dona va disputar este autonòmic. Mentre que en homes el millor de la comunitat valenciana va ser Fernando Santander. El de Castelló va ser quart a la prova, però el millor valencià. La victòria en la distància més llarga va ser per a Yolanda González de Jaca i per a Peter Seidel. En la carrera mitjana, el half amb 1.900 metres de natació, 90 quilòmetres de ciclisme i 21 quilòmetres de curs a peu van guanyar Alberto Ibáñez i Stephanie Berger. En la prova curta, 1.300 metres de natació, 30 quilòmetres de ciclisme i 7 de curs a peu, s'imposaven Zulema Vara i Mario Somoza. Agenda d'aventura.
Anem ara amb l'agenda del pròxim cap de setmana. El primer punt d'interès ens trasllada a la Vall d'Albaida. Allà, en concret, al xicotet poble de Beniatxar se celebra el diumenge dia 4 de novembre la tercera edició del Benica Trail i enguany compta amb 24 quilòmetres de 1.250 metres positius. Escoltem Borja Ferrer, director de la carrera. A primer cop d'ull pot semblar complicat, però és un recorregut que es gaudeix de principi a fi, sobretot per les vistes de tota la vall, des de la part més alta de la serra, les sendes verdes i transfrondosos per on recórrer, i el recorregut està pensat per a conèixer tots els indrets del nostre paratge i no es busca una dificultat excessiva, fent que sigui accessible a tot tipus de corredor i corredora. El recorregut passa quasi al 100% per terme del poble, amb la qual cosa volem destacar el patrimoni propi, el qual és nombrós i variat. Majoritàriament és un recorregut prou corredor, però compta amb trams tècnics. La principal dificultat roman en els primers 11 quilòmetres, on els participants ja acumulen quasi el 75% del desnivell total. D'inici de la cursa el que fem és donar-li una volta al poble i finalment encarem ja la primera senda cap amunt, cap a dins de la serra. Seguim i no se n'anem massa lluny de la Vall d'Albaida. Marxem ara cap a la Marina. Se n'anem ara de nou cap allà, en concret a la Serra de Bèrnia. Xaló acull el pròxim diumenge 4 de novembre el Bèrnia Moscatell Trail. Es tracta de la primera prova del nou circuit Trail La Marina que ara de seguida analitzarem. Primer escoltem Pep Fullana, que és director executiu de la cursa i membre del Club Atletisme Bèrnia, que són els organitzadors. Hem organitzat una cursa de muntanya que jo qualificaria d'immillorable. Recorre les muntanyes del Tossalet i de Besa per 2 vegades i després també el Penyó de la Mica i cal destacar la Penya del Ferrer, una muntanya quasi verge que impressionarà moltíssim. La cursa apenas té 800 metres de camí asfaltat, sent tota la resta de senda de pura muntanya. Té una part molt corredora i la Penya del Ferrer, que és molt tècnica. Volem convidar a tot el món a participar tant en la cursa com a tots els esdeveniments que s'ha organitzat al poble, ja que durant el que durarà la cursa, al poble, allí a la plaça, hi haurà un rocòdrom i una tirolina per als xiquets. Per tant, també serà un cap de setmana, a banda d'esportiu i de la natura, doncs també serà un cap de setmana per a la família, per a gaudir tots de la muntanya, que és la nostra passió. És el que tenen preparats els amics de Xaló. És molt més que un trail, perquè han organitzat durant tot el cap de setmana el que ells han anomenat el Bèrnia Fest. I de la Marina a la Marina. Allà ens quedem per parlar del circuit que ha aconseguit englobar un total ni més ni menys que d'11 proves. Sense límits aventura. A.media. Estem parlant d'un territori on hi ha sempre moltes carreres i només s'havien de posar d'acord entre ells. Finalment, després que l'any passat en feren 2 carreres dins del circuit, ara tenim un gran circuit. Ens ha desgranat Pep Giner. Ja feia temps que anàvem parlant-ho i anàvem dient-ho perquè totes les curses més o menys de la Marina estan consolidades i més o menys tots teníem unes dades clares. I això va ser reunir-nos entre tots, que ja ens coneixíem, i començar a gestar el que al final ha sigut el circuit Marina Trail. La veritat que estem molt satisfets perquè va haver de sobte, abans d'obrir inscripcions, una acceptació molt gran per xarxes socials i quan veies els corredors tots te ho comentaven, que ja tenien ganes d'un circuit per esta zona. A hores d'ara hi ha, si no m'equivoco, més de 400 inscrits al circuit i trobem que el 50% aproximadament completara el circuit, el mínim de 7 curses que s'ha establert, ja estaríem més que satisfets. Estem parlant d'11 carreres. Anem una per una ràpidament per recordar-les. Abans d'acabar l'any se'n disputaran 4, la de Xaló que comentàvem a més de la Figuereta Trail de Pego, el 18 de novembre, la Marató de la Marina de Gata de Gorgos del 2 de desembre i finalment el 16 de desembre a Calp la Mitja d'Oltà. El 2019 començarà amb l'Almèdia Trail de Callosa d'en Sarrià el 13 de gener, després el 27 de gener la cursa per muntanya Castell d'Aixà a Llíber. En el mes de febrer hi haurà 2 proves més, a Pedreguer el dia 3 amb l'Ocaibe i a Ondara el 17, el Gegant de Pedra. La competició es tancarà entre març i abril. Quedaran la perimetral de Benissa el 9 de març i la Rapapedres de Benissili.
el 24 de març. El circuit Trail La Marina es tancarà a Senija el 7 d'abril amb la prova del Camí dels Bandolers. I com que és un circuit, una lliga de diverses carreres, amb puntuació, amb normativa, ens ho resumeix Pep Giner. Per a la puntuació el reglament és prou senzill, l'hem fet prou fàcil perquè la gent ho pugui entendre de seguida. És a dir, tu obtens punts respecte a la teua posició en la taula classificatòria. El primer obtindrà un punt, el segon 2 punts i així anar successivament. Després, el que hagi obtingut el mínim de les 7 proves corregudes es computaran els punts i el que menys punts tinga, sempre comptant aquestes 7 proves de les 10, serà el que estarà primer en la classificació, tant en dones com en homes. Fantàstic, sense dubte, però deixem que ens convencen a veure qui són els atractius d'un circuit com este. Punts a destacar del circuit, la diversitat de les muntanyes, que són totes molt, molt boniques, tens des de runars fins a pinars, molta varietat, interior, un poc més cap a la costa. També a destacar la novetat del circuit, que el fa molt atractiu també. Ja hem vist que entre els apuntats hi ha gent de molt lluny, per tant serà molt xulo veure com es barallen per aquestes primeres posicions. Fem ara una ullada en clau nacional, però en temes que afecten a les nostres carreres i els nostres clubs. Primer, esta setmana la Federació Espanyola de la FEDME ha fet públic el calendari de competicions de la temporada de 2019. I allà estem. La MABO, la Marató de Borriol, torna a tindre protagonisme a nivell espanyol perquè acollirà el 3 de març el Campionat d'Espanya en línia de clubs. I amb una novetat per a la carrera castellonenca, perquè el recorregut serà diferent i inèdit. Tindrà 28 quilòmetres i 1.800 metres de desnivell positiu acumulat. A més, esta carrera serà també puntuable per a la Copa d'Espanya. Serà, de fet, la primera del calendari. Ens expliquen les sensacions que ha deixat esta notícia als companys de la Pedrera, de la MABO. Ens parla el codirector de la prova, Jorge Cabo. Estem molt contents i il·lusionats, i per això enguany treballarem dur, treballarem fort per almenys poder estar a l'altura que vam estar l'any passat, i tant com els corredors, com organitzadors, com patrocinadors, entitats públiques i, en definitiva, tot el que forma este gran grup que és la MABO. Se'n vagin també de Borriol un any més, contents i satisfets d'haver corregut una prova organitzada amb molt de carinyo per tot un poble de Borriol. Però no és la MABO l'única que estarà en el calendari nacional. També en formarà part el Costa Blanca Trails de Finestrat. La seva cita del 16 de novembre de l'any que ve serà la tercera i l'última prova de la Copa d'Espanya d'Ultra. Això vol dir que la carrera puntuable per a la Copa Ultra serà la distància de 85 quilòmetres i 5.500 positius. Tot un repte per a participants i organitzadors. Escoltem a Romu Domènech, director de la cursa de Costa Blanca Trails. Anem a treballar amb molta intensitat perquè la pròxima edició de la cursa sigui tot un èxit i tots els participants que vinguin de tots els punts d'Espanya puguen disfrutar d'una gran carrera en un gran entorn com són les muntanyes de la Marina Baixa. Tenim sobretot el Puig Campana, la Serrella i l'Aitana, que és el sostre provincial. És una oportunitat una vegada més perquè tant amb la MABO com amb la Costa Blanca Trails ens visiten corredores i corredors de tota Espanya. Sense límits aventura. A.media. Però no deixem l'àmbit de la Federació Espanyola perquè el cap de setmana passat es va disputar a Orense, a Parada de Sil, un lloc espectacular, el Campionat d'Espanya de Clubs. I tu, Jaime, hi vas estar. Sí, va ser una competició en un entorn magnífic, com van ser magnífics els resultats dels nostres equips. En dones, el Lurbel Team i el Muri Castelltuga van ser segones i terceres respectivament. En homes també hi va haver podi, el Muri Castelltuga, que va ser segon. Va ser una carrera molt lluitada. L'equip del Lurbel femení tenia una representació molt potent. Laura Sola, Ana Tauste, Patricia Barreda, Lluna Beltrán i Yolanda Valiente. Precisament aquestes dos últimes ens explicaven com havia anat la carrera. Sí, la veritat que no m'ho crec, la veritat. Que hem fet un bon equip, molt bon treball, Anna, Laura, Patri i jo, com he pogut, he intentat donar el millor de mi i al final a l'esprint he pogut adelantar a una xica que duia ahí a pegar a mi i molt contenta, la veritat.
Yo pienso que había que darlo todo hasta el final, ¿no? Aunque yo sabía que iba a ser la última de las chicas. Pero bueno, yo estaba allí por si alguien se lesionaba o cualquier cosa. Siempre pienso que hay que darlo todo. Per part del Múric Castelltuga femení, terceres van córrer amb un equip just d'efectius. Res no podia fallar. Pues la veritat és que veníem només 4 xiques, és a dir, no ens podíem retirar i jo venia a tocar del genoll, que està tota la setmana a parar i no sabia si acabaria o què. La veritat és que totes ens hem anat trobant prou bé, hem tingut alguns percances i això, però jo personalment la carrera m'agrada molt, l'he disfrutat moltíssim i l'he patit també molt, però molt bé, bones sensacions. La verdad es que ha sido toda una experiencia, hemos quedado terceras y ha sido un viaje que bueno, que ha valido la pena. Estic molt contenta, que és una carrera molt bonica, que ha sigut un viatge llarg però que ha valgut la pena. Que els xics ho han fet molt bé i nosaltres també. Sí, muy contenta. De todas maneras, hoy para mí ha sido más de sufrir que de otra cosa y he acabado por el club. Me torcí el tobillo, nada, al principio sobre el kilómetro 4 y es ir aguantando, pero bueno, al final bien, hemos sumado y al final terceras. Escoltaven totes les components de l'equip, eren Bea Fas, Eva Mesado, Diana Martorell i Eugènia Intúrias. I en homes, els seus companys del Múric Castelltuga van acabar segons, un resultat també molt positiu. Representant del club castellonenc estaven uns quants, escoltem Ramon Recatalà, Alfredo Gil, Jonathan Rogla i Àlex Juan. També van estar amb ells Mario Bonavista i Pepelu Ballester. Els analitzen la carrera. Hem fet tots els campionats de clubs que jo recorde, perquè jo en alguns no he estat per temes laborals i bueno, sempre que hem estat, bueno, en tots els anys que hem estat en tots els anys, pues jo crec que hem donat el màxim i ho hem fet el millor possible. No, bueno, es un placer vestir estos colores y la verdad que cada vez que puedo intento ayudarlos. Sí, me tratan muy bien y contentos, sí. Pues bé, la veritat que, bueno, primer i principal content per el club, que era l'important d'avui, pelear i ficar el granet d'arena, però jo en lo personal la veritat que m'ha sigut molt bona carrera pel meu nivell i l'ha totat molt regular i això, i avui era portar lo màxim possible al club, patint igual que tots els companys i supercontents de ser subcampions. Nosaltres som l'avançadilla per darrere i si algú falla, nosaltres la repleguem. És la nostra missió. N'hi ha gent de nivell ja que comptaven més o menys que farien bona carrera i els que anaven per darrere era mantindre posició. Ritme alt, mantindre posició. I així n'han fet. No res, nosaltres ens han quedat darrere, aguantar i sobre l'últim avituallament Ezequiel mos dia que eren primers, però en l'última part han perdut unes posicions, però bueno, estem molt contents de fer segons. Ho hem donat tot. Sense límits aventura. A.media. I ara triatló destacat i a Europa. Parlem primer del Campionat d'Europa de duatló de paraduatló amb Héctor Català. Este gran esportista de Serra és el nou campió europeu. Amb Josep Gómez de guia, substitut d'última hora de Gustavo Rodríguez, amb trencament per estrès, està fent una temporada absolutament magistral. L'escoltem. La veritat que molt content perquè va ser una carrera un tant estranya, va ser una carrera molt tàctica, ja que sols eren dos parelles participants i vam estar vigilant-se molt de prop. Vam prendre la decisió d'atacar a falta d'una volta en la primera carrera a peu, un atac prou fort i la veritat que vam tindre suficient força per a escapar-se i arribar a la bici amb una xicoteta avantatge que van poder ampliar i bueno, arribar a la segona transició en la carrera pràcticament resolta i poder disfrutar-ho. La veritat és que este títol significa molt perquè bueno, ha tingut a última hora que buscar una alternativa per a Gustavo, ja que es va lesionar, té una fractura per estrès i bueno, per a aquesta prova m'ha acompanyat un amic i company d'entrenaments com és Josep Gómez, que és un dels grans triatletes de la Comunitat Valenciana i bueno, ha demostrat que té nivell de sobra per a poder estar així i esperem que siga la primera de moltes.
Fantàstic, Héctor, però no ha estat esta l'única alegria de la setmana en el triatló. A Israel se'n va anar l'equip espanyol amb un bon representant nostre, Roberto Sánchez Mantecón, de la Universitat d'Alacant, que tenia opcions de podi i no va fallar. Va aconseguir colar-se entre els millors i ho va fer demostrant, a més, que la primera plaça no la té tan lluny. Va ser tercer i això que la segona plaça se la va haver de jugar a l'esprint. Finalment, com dèiem, tercer, però molt contents. Ho expressava el seu entrenador, Roberto Cejuela. Muy contentos con el resultado porque aunque dentro de los objetivos del año estaba disputar este campeonato para intentar hacer podium, conseguir realizarlo es siempre muy complejo porque las diferencias son muy pocas, ¿no? Siempre a partir de las categorías internacionales se suelen decidir en los últimos metros de carrera bien de los favoritos finales, ¿no? Entonces que haya podido conseguir la tercera plaza, la verdad que es un salto de calidad que le coloca a nivel internacional en las mejores posiciones. Estem parlant, per a qui no ho sàpiga, d'un triatleta que porta una temporada absolutament fantàstica. Ha estat sempre a capdavant. En les proves a Espanya, europees i internacionals. Ens ho resumeix Roberto Cejuela. Ahora para acabar la temporada, el fin de semana que viene le queda la final de la Copa de Europa, va líder del ranking europeo Roberto y bueno, quería poner la guinda al pastel de esta temporada que consiguiera también ganarlo o finalizar en las plazas de podio. Sumaría al bronce que también consiguió el Campeonato de Europa Sprint, absoluto en este caso, y a la victoria del Campeonato de España absoluto, que también consiguió junto con el top 10 de la séptima plaza que hizo la Copa del Mundo al comienzo de año en Ciudad del Cabo. O sea que sería, no es ya vamos un año redondo desde el mes de febrero que hizo ese top 10 en la Copa del Mundo en Ciudad del Cabo hasta ahora mismo que estamos en octubre. Estem parlant d'un triatleta que es troba entre 50 millors del món. De fet, és el 49è segons el rànquing mundial i és el 6è espanyol en esta llista on comparteix posició amb Mario Mola, que és primer, Fernando Alarza, Antonio Serrat, Vicente Hernández i Uxio Abuin. Que bé senta, Jaime, acabar les notícies amb este gran sabor de boca. Molt, així és. I ara canviem el rumb. A Sense Límits, llibres d'aventura. Fem un canvi, deixem enrere l'actualitat i posem una miqueta de calma, baixem el ritme perquè anem a parlar de llibres, de literatura muntanyenca. Obrim la secció d'experts, ja sabeu, han passat per ací Paco Badia, parlant de les rutes BTT, Darío San Miguel, per parlar-nos de salut, i la setmana passada va ser Jaume Escolano, per acostar-nos les vies ferrades de la Comunitat Valenciana. Avui fem un salt a la literatura i ho fem de la mà d'Àngel Sáez, de la librería Patagonia. Ángel, es un placer, buena vesprada, ¿cómo estás? Muy bien, el placer es mío, muchas gracias. Bueno, entre mans portem un llibre. No obstant, lo primer que ens llama l'atenció és el nom, la portada, y también el título, ¿no? Las ventajas de ser antipático. Tribulaciones de un aventurero desnudo, de Simón Elías. Para empezar, sorprende. Cuéntanos cómo es la portada del libro y a partir de desarrollar qué es lo que cuenta. Sí, es un libro que no pasa desapercibido en las estanterías porque Simón Elías, que muchos conoceréis por su currículum como alpinista, aparece pues prácticamente desnudo en la portada, como ya lo hizo en su libro anterior, sí. Alpinismo bisexual, ¿no? Donde lucía un tanga y una pose casi de estrella porno de los años 80, como él dice en algún momento. S'ha escrit este llibre que no és literal, no es condens sentents amb les grans impostures de la nostra època, que no tolera l'estupidesa institucionalitzada. Què anem a trobar-nos així? Bueno, yo os voy a empezar la casa por el tejado, ¿no? Os voy a decir qué es lo que no vais a encontrar, qué no es, ¿no? Las ventajas de ser antipático. No es un libro clásico de viajes ni de montaña, no lo es. Tampoco es una historia épica a la que nos tienen acostumbrados los autores de literatura de montaña o de viajes. Tampoco es una historia que se vaya desarrollando y tenga un final, un desenlace. Y tampoco es un libro donde aparezcan héroes ni villanos, ¿no? O al menos si aparecen no son muy evidentes, no se dejan ver fácilmente, ¿no? Y bueno, entonces me preguntaréis, ¿y qué es este libro? Entonces, ¿no? ¿De qué parlas de llibre en ese aspecto? Bueno, las ventajas de ser antipático es una especie de collage, ¿no? Es una composición
formada por vivencias propias del autor, de Simón Elías, por vivencias ajenas, por lugares geográficos que aparecen en el libro, evidentemente, por acontecimientos históricos, pero sobre todo por personajes de lo más variado, ¿no? De lo más variopinto. Algunos son conocidos, como puede ser el explorador y espía y diplomático que fue Richard Barton, el aviador y autor del Principito, que fue Antoine Saint-Exupéry, alpinistas muy conocidos, como pueden ser Walter Bonatti, actores, Fernando Fernán Gómez, pilotos de rally, como Carlos Sainz, y bueno, y otros personajes que aparecen desconocidos, como taxistas, traficantes, músicos, amantes, novias de Simón. Y con todo esto me diréis, bueno, novias de Simón también. A mí también aparecen en el libro las amantes y las novias de Simón, ¿no? Igual que él aparece desnudo en la portada, pues sin complejos aparecen sus amantes y sus novias, ¿no? Y con todo este jaleo, ¿no? Diréis, bueno, ¿y qué sale de aquí, ¿no? ¿Qué se puede hacer con todo esto? Yo estaba pensando, disculpa Ángel, en quina estanteria del tens. Sí, novedades, pero... Sí, bueno, yo lo tengo por su currículum como alpinista. Bueno, Simón Elías obtuvo el galardón de Piolet de Oro por su actividad en el Meru Norte, una montaña de más de 6.000 metros en el Himalaya, y obtuvo el premio Pelz por su ascensión a la cara oeste del Cerro Torre, en la Patagonia. Quiero decir que no es un cualquiera, ¿no? En esto del alpinismo. De hecho, ahora mismo ejerce como guía de montaña en Chamonix, la meca del alpinismo en los Alpes franceses, con lo cual, pues bueno, casi inevitablemente sus libros están en la zona o en la sección de literatura de montaña, ¿no? Pero bueno, como decía antes, ¿qué pasa con toda esta mezcla de personajes, de lugares? ¿Qué hace Simón Elías con ello? Bueno, pues Simón Elías lo maneja todo con maestría. Consigue un libro extraordinario a partir de lo que él llama la literatura de despojos, ¿no? Es la definición que él mismo hace de... Té moltes definicions, eh? Sí. Es un libro con muchas caras, ¿no? Muy polifacético. Pero sobre todo es un libro muy bien escrito. Es un libro inteligente, es un libro ameno, hay mucho sentido del humor y busca ensalzar la libertad, ¿no? La libertad del escritor a la hora de escribir. Yo creo que por eso aparece desnudo en la portada del libro, y la libertad del lector a la hora de elegir lo que lee. Pero también busca, creo yo, incomodar y hacer que nos cuestionemos muchas cosas, no solamente de los deportes de aventura, del alpinismo, sino de la vida misma, ¿no? Y todo esto, como decía antes, lo consigue de una manera magistral. Yo diría que Simón Elías és más un escritor metido alpinista que un alpinista metido a escritor. I de fet, diu una cosa, ell diu, transformar el que és èpic en estúpid i el que és estúpid en èpic. Això el defineix perfectament. Sí, él a pesar de ser un gran alpinista, resta épica, ¿no? a este deporte, ¿no? Y consigue darle la vuelta, ¿no? Aunque al final, cuando acabamos de leer el libro, o según lo vamos leyendo, la verdad es que vamos descubriendo la épica del alpinismo y de la vida. I per quins llocs passa? Perquè passa pel Rif, passa pel Colorado, se'n va a Pakistán, també se'n va a Europa, a París, Ginebra, Finlandia. De hecho, los capítulos del libro están titulados con un nombre de un lugar geográfico, ¿no? Pues hay un capítulo dedicado a París, Essaouira en el norte de Marruecos, Teherán en Irán, Ginebra. Y bueno, va desarrollando parte de la acción del libro en estos lugares, pero da saltos en el tiempo y da saltos geográficos, ¿no? Es decir, que nos desconcierta en muchos momentos. A mi ens agradaria que es contares, Àngel, si tens en ment alguna d'aixòs explosions, no? A somriure, una carcallada que te fa extraure el text en este cas del Bo de Simón. En quin punt del llibre podem trobar, pues això, una rialla, que es transmetisca algo de simpatia i a la vegada d'ironia, ¿no? En la intel·ligència que també gasta el Simón Elías en este cas. Sí, el sentido del humor de Simón es muy fino, ¿no? Es un sentido del humor que quizás no despierta o no provoca la carcajada, pero que sí que provoca la sonrisa, ¿no? En muchos casos. A mí me ruboriza y me hace sonreír muchas veces las escenas que él describe con sus novias, ¿no? No tiene ningún complejo en contar determinadas situaciones. Que no te complexes, está clarísimo si ves la portada. Que no voy a desvelar aquí, porque creo que es interesante leerlo con las propias palabras de Simón, pero son situaciones que provocan la sonrisa y el rubor.
Estic pensant que tenien que haver llegit un textet del fragment, no? Un fragment del llibre que el tenim així davant de nosaltres. Però bueno, no obstant, Rafa tenia més preguntes. No, simplement recordar també que és el dilluns, el 29, el dia 29 es presenta el llibre a la llibreria Patagònia de València i convidem, com no, a tot el món que pugui acostar-se allà al carrer Hospital, ¿no? Sí, espero que todo el que quiera pueda asistir. Y yo estoy expectante porque después de haber leído el libro no sé la que me puede liar en la librería este tipo de Simón Elías, ¿no? Porque me da un poco de miedo, la verdad. Se presenta nu allí y ¿qué fas? Bueno, hay una primicia que seguramente contará en esta presentación porque lo ha hecho en otras ciudades. Una primicia precisamente sobre la portada, ¿no? Que cuando leemos el libro no sabemos muy bien por qué aparece de esa manera, con ese antifaz y con ese cuadradito tapando sus partes. Perquè els oients es facin una idea, ell és nu, amb els braços en jarra, que es diu, amb un quadradet que li tapa les seves parts i amb un antifaz. Bueno, pues seguramente contará algo sobre esa portada, algo inédito, que cuando lees el libro no sabes qué va a suceder, ¿no? Ya os digo, con un poco de respeto, de temor a lo que puede hacer este buen hombre allí. Bueno, volguera antes, abans de despedir, Àngel, no sé si ens pots donar algunes pinzellades. ¿Tienes algunos llibres més que aconsellarnos en el día de hoy? Sí, claro, hay cosas muy interesantes. Por ejemplo, siguiendo en el ámbito de la montaña, 2 novelas tituladas El guía suizo, de Antonio Jesús López, y otra que se titula Hasta la frontera de mi sueño, de Ricardo Martínez Llorca, que fue premio de literatura desnivel en el año 2016, 2 novelas muy interesantes. Un manual, en este caso algo más práctico, el Manual Práctico de Orientación con Mapa y GPS, de David Caballero, que nos puede ayudar a todos a manejarnos con soltura en la utilización del mapa, del GPS, y no perdernos en la montaña. Y cambiando de tercio, cambiando de deporte, dos biografías, creo que muy interesantes también. Una de ellas titulada Sagan, mi mundo, sobre el que ha sido 3 veces consecutivas campeón del mundo de ciclismo. Y el otro libro es Estilo Purito, ¿no? De este ciclista tan carismático que nos ha dado tantas alegrías y que tanta calidad atesoraba cuando estaba como profesional, ¿no? Cuando ejercía como profesional. Bueno, són les novetats també que ens aporta en este cas el nostre company Àngel Sáez. Per tancar el tema del llibre de Simón Elías, Las ventajas de ser antipático, recordeu, Tribulaciones de un aventurero desnudo, dir-vos que la importància de ser antipàtic. Ell ho explicarà també, recordem, el dilluns 29 a Patagònia. Moltes gràcies, Àngel, bona vesprada. Un placer. Cada setmana tindrem, ja sabeu, un expert i esta setmana ens ha culturitzat amb els seus coneixements. Tornarem a parlar, així que es vegem en un mes. Gràcies. I ara arriba la pregunta als oients, l'apartat obert a que tots i totes pugueu posar el vostre granet de sorra. Quin llibre vos agrada sobre la muntanya? Un de competicions, de vivències, de consells muntanyencs... Recordeu que podeu participar amb nosaltres. Sí, és molt, però molt senzill. Podeu deixar els vostres missatges amb una nota de veu al WhatsApp del telèfon 677 77 73 19. Els missatges que ens feu arribar els recuperarem per al programa de la setmana que ve. És la mateixa que fem avui amb els missatges és el mateix que fem avui amb els missatges que ens han deixat Manuel Membrive respecte a les vies ferrades que vos proposàvem la setmana passada. Desde el Grupo Ilicitano de Montañismo, una de las ferratas que nos gusta mucho es la ferrata de la Sierra del Lugar, con la variante Fiesta de los Bíceps, que es una K5, la parte final, digamos, técnicamente es dura, que está en Fortuna. Tiene una primera parte más suave, luego tiene una segunda parte que coge un poco de cresta y que, bueno, aunque están algunos escalones separados, está muy bien. Y luego ya coge la última parte, que es la variante de esta Fiesta de los Bíceps, precisamente por eso se llama así, que sube por una canal, toda una vertical de unos 70 metros y con algún desplome y sin incluso ni escalones a la roca, solo con línea de vida. Y bueno, es una ferrata que nos gusta, ferrata de la Sierra del Lugar, en Fortuna. Recordeu, un abrazo per a tots. Recordeu per a la setmana que ve els vostres missatges que podeu enviar-nos des de ja mateix al 677 77 73 19. Quin és el vostre llibre d'aventura o de muntanya preferit o un que vulguis aconsellar? També ho podeu fer servir per enviar-nos qualsevol informació, com ha fet esta setmana també Jaume Aguirre del grup aventurer de Carlet. Hola, bona vesprada. Soc Jaume Aguirre, membre del grup aventurer de Carlet, i volia fer-vos sabedors de que este diumenge 28 tenim programada una marxa senderista al Pic de Matamón. És una pujada popular que solen fer ja, este és el 6è any, a la qual venen unes 400 persones, entre xiquets i adults, i és una marxa un poc solidària, ja que els diners que traguen de la venda de tickets, que són de 3 euros, van destinats
a les repoblacions que fem en novembre i en gener o febrer de la zona que fa 6 anys va arrasar l'incendi tan fatídic que va haver per la zona. Esperem que estiguin tenint una bona jornada de muntanya al Matamón. Bé, ja estem en la recta final del programa. És el moment que reservem per tractar amb més calma alguns dels fets més destacats dels nostres muntanyencs. I avui tenim així amb nosaltres a dos d'ells, dos homes que són la veu entre nosaltres d'un grup de 5 persones. Els 5 van anar a l'Himalaya a fer la Yeti Bike Race. Es tractava d'una prova doble, 240 quilòmetres de BTT per a una part del grup i 220 quilòmetres de carrera a peu per a l'altra. O sigui que en BTT teníem a Ramsès, també a Xavi i també a Apolo, i per part de la carrera a peu en este cas teníem a María Ángeles Jiménez i també a Juan Catalán. En este cas, avui ens acompanyen dos d'ells per contar-nos-ho tot. Apolo Esperanza, bona vesprada. Bona vesprada. I també Juan, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, Apolo ja el tenim fitxat, com aquell que diu, no? A Sense Límits Aventura sempre fa al llarg de l'any alguna que altra de les seues, diguem, explosives proves, per dir d'alguna manera, i bueno, en este cas, tornar al Himalaya, pues, m'imagino que d'una manera especial, no? Sempre fer un grup petitet, un grup on només hi havia 5 persones, i per davant estos quilòmetres i també unes condicions molt extremes, no? Sí, en este caso, bueno, en calidad de organizador y promotor, más que de participante como en la década pasada, pero sí, hemos hecho un grupo de corredores y ciclistas cuyo desafío era pues cruzar el Tour de los Annapurnas, y la verdad es que ha sido un viaje lleno de experiencias, ¿no? Bueno, en el cas de Juan, corredor popular, a més dels durs, en el seu rostre ho podem veure, testificar d'alguna manera, però no obstant, Juan, l'experiència en muntanya era la primerenca, en este cas ha sigut sempre més, curses i carrers d'asfalt, però en esta ocasió, muntanya, però de la de veres. Sí, esta ha sido mi primera incursión en la montaña, la alta montaña podemos decir en este caso, y sí, la experiencia ha sido totalmente asombrosa. Quan dius alta muntanya, però a tu no t'ha afectat. No, tengo que decir que lo he superado con creces, pero bueno, es que soy un corredor experimentado ya y físicamente me encuentro muy bien. Juan, quins anys? 56. 56, ja n'és ja vol jo. Rafa. Estem parlant de 7 etapes, estem parlant de 7.000 metres de desnivell, 240 quilòmetres per als ciclistes i 220 per als corredors. Jo suposo que al llarg d'estos 7 dies has comentat, Juan, que a tu el mal d'alçada no el va acabar d'afectar, però el grup, per la cara d'Apolo, intueix que sí. Sí, es lo normal, ¿no? Son 7 etapas, lo hemos diseñado de forma progresiva para que cada día pues fuéramos de los 800 a los 1500, 2400, 3000, 4200, y ya pues el paso, ¿no? El Torón a La Paz a 5400, entonces es clave esa adaptación, esa progresividad, y sobre todo hacerlo despacio, pero sí, llega un momento que a partir de los 4000 metros de altitud, pues esas náuseas, esos mareos llegan, ¿no? Y hay unas medidas para intentar paliar todo esto, pero sí, és inevitable, ocurre. Quines són les preguntes que et feia el mateix grup? Perquè t'has trobat en altres condicions similars, si podem dir d'alguna manera, però quines són les preguntes més freqüents que te feien entre els 4 companys més que tenies? Bueno, pues había incertidumbre y sobre todo nervios, ¿no? Nervios por el tema claro, ellos era la primera vez que se enfrentaban a estas altitudes, ¿no? Y bueno, el no saber si se va a superar ese paso, ¿no? Contábamos con una logística importante, Makalu, que son Makalu Adventures, son una de las empresas más importantes de expediciones en Nepal, si no la más importante, son los que han llevado toda la logística de Kilian Jornet en su récord en el ascenso al Everest, entonces son gente muy experimentada. Son nuestros partners allí y bueno, pues estábamos en buenas manos, ¿no? Y hemos hecho los deberes, se iba haciendo poco a poco y bueno, pero sobre todo esa incertidumbre, ¿no? Es la que más nos presionava. I quins són els paisatges que es trobeu? Perquè estem acostumats a imatges de l'Himàlaia, tot molt nevat, tot molt alpí, altíssima muntanya, però clar, per passar amb BTT entenc que seria un escenari un poquet diferent, no?
Sí, quizás aquí es donde más me he sorprendido yo, porque nosotros siempre tenemos idealizado los Himalayas como el Everest. Ajá. La foto está de las montañas, toda nevada, y luego una que sobresale siempre, que es el Everest. Pero cuando empiezas desde el principio, desde los 1000 metros, y vas subiendo progresivamente, entonces descubres que hay más Himalayas. Entonces, hasta los 2000, 3000 metros hay un Himalaya que es la jungla, totalmente verde, los arrozales verdes. Y entonces esto, claro, te sorprende. Y a partir de 3000 a 4000, entonces llegas al altiplano y es otros Himalayas totalmente diferentes. Es como las montañas de aquí, los pinos, los abetos y tal. Y luego, a partir de los 4000 metros, es realmente cuando llegas a la alta montaña, y las postales que nosotros vemos siempre, las imágenes, ahí a partir de 4000 metros es cuando las ves. Pero Bueno, antes has pasado por 2 Himalayas. Has quedat enamorat, Juan? Sí. Yo creo que va a repetir seguramente. El tour de los Annapurnas, hay que tener en cuenta que por la latitud que está bastante más al sur que la península ibérica, y era un poco el fin que quería hacer yo también diseñando esta prueba, es que tocamos prácticamente todos los pisos bioclimáticos que existen, ¿no? Sales de una jungla, de una selva perenne verde, y vas traspasando pues el bosque de coníferas, el bosque de sabinas, el bosque y al final vas llegando a lo que es una superficie de roca y hielo. O sea, es prácticamente como un viaje desde el Ecuador hasta el polo en 5 etapas, ¿no? Realmente tiene 7 etapas la prueba, pero en 3 o 4 días estás pasando desde el Ecuador hasta el polo, ¿no? Tienes toda esa cantidad de paisajes. Saps què estic pensant jo? Estic pensant jo en aquell típic dia d'hivern, així a la Comunitat Valenciana, 8 del matí, un diumenge, que fa fresqueta i la gent diu no ix en bici perquè fa molt de fred. Vosaltres aneu a l'Himàlaia i suposa que fred en faria. No. Juan diu que m'interesa. No. Ens agrada, Juan. No, la temperatura era prácticamente similar a cuando salimos de aquí a Valencia. Lo único que luego, a partir de las 3, 4 de la tarde, todos los días llueve. Que se mantiene la lluvia hasta las 3 de la noche. Eso todos los días, cotidianamente así. Pero luego amanece y ya está despejado, hace sol y la temperatura es súper agradable. Salvo cuando llegas a la cima. Entonces allí, lógicamente, sí, estás bajo cero. Hemos tocado todavía el post-monzón. El monzón tiene su máximo apogeo los meses de julio, agosto, y en septiembre todavía colea. Entonces estamos diseñando para la próxima edición traspasarlo 15 días para que sea la segunda quincena de septiembre en lugar de la primera, porque tendremos seguramente menos lluvia, porque efectivamente la primera etapa, por ejemplo, que salimos por la tarde, nos cogió bastante lluvia, ¿no? Es lo que dice Juan, todas las tardes efectivamente se inestabilizaba la atmósfera y llovía, ¿no? Pero por temperaturas frescas según íbamos subiendo, pero bueno, es soportable. De hecho, en el pico pues estábamos alrededor de 0 grados. Nos nevó algo. Bueno, interessant com sempre els datos que es van donant, però no obstant, també m'agradaria també que tinguem un poc el xel i que contareu alguna historieta, que contareu alguna, no sé, tindreu un cabàs d'anècdotes. Home, en 7 dies no pot ser que no vos passe res. Me passa a mi anat al costat de casa, per tant, jo crec que podíeu algú dels dos atrevirse a contar alguna anécdota. El lema de la Yeti by Race, como diría nuestro amigo que no está aquí, Ray Kleiner, es que cada día es una aventura, ¿no? Cada curva es una aventura. Y realmente donde no te encuentras un vehículo atascado subiendo, hay un niño que quiere estar contigo, que te da algo, o hay, no sé, o un jack, ¿no? Entonces en cada curva te encuentras algo. Pero me gustaría que Juan nos dijera personalmente alguna anécdota. Bueno, quizás a mí lo que me ha llamado más la atención es cómo miden las distancias. No se miden en kilómetros. Tú intentas preguntar allí la distancia a cualquier lugar y no te la dan en kilómetros. Te la dan en horas. El siguiente pueblo, 4 horas, 5 horas. Y esto para nosotros es extraño. Insistes allí, kilómetros, los desconocen los kilómetros que hay. Molt interessant. Esteu amagant algo que no m'agrada. Jo vaig a fer-vos, perquè m'ha dit un pardalet, que vos pregunte per els momos. Los momos. Los momos, a ver, Juan. No, los momos, a ver, es una especie de tallarines que los hacen de pasta, pero que dentro llevan la hoja de la marihuana, que allí se cultiva de forma natural, también para uso personal, para comer e incluso para fumar,
y nosotros no hemos tenido la ocasión de hacerlo, pero sí que hemos visto como es algo bastante frecuente y como hemos visto los efectos, ¿no? En alguno que lo ha cenado, que bueno, se lo ha pasado muy bien, ha estado ahí. Sí. Entonces, sí. Sí, pero es curioso porque crece silvestre por allí. Continuamente vas y en el olor y todo lo notas y es silvestre. Es algo natural de allí. Que hasta ahora lo desconocía. Curiositats, anècdotes, sí senyor. Jo volia preguntar-vos a nivell físic, perquè estem parlant entenc, de gent experimentada, estem parlant de María Ángeles del Sant Trail d'Alzira, de Juan, que és del Tos Pelas de Montcada, estem parlant del Turiciclo, que formes tu part, Apolo. Físicament s'ha fet extremadament dur o s'ha fet amb una bona alimentació, un bon descans, no sé, s'ha portat més o menys bé? La prueba está diseñada para que las etapas no son excesivamente largas, son de 30, 40, 50 kilómetros, de 50 las de descenso, 30 las de subida. Lo que pasa es que la orografía marca el límite, ¿no? Estamos hablando de 2.500, 3.000 metros de desnivel acumulados diarios, entonces sí que hay un desnivel, pero están diseñadas para que sea una experiencia, para que podamos pedalear por la mañana hasta mediodía. Tenemos un servicio de comida a la carta en cada uno de los guest house que vamos encontrando, estos pequeños hoteles de montaña, y por la tarde pues nos dedicamos a visitar un glaciar, nos dedicamos a visitar unas aguas termales o no sé, o un monasterio, etcétera. Entonces está hecho para que sea al final una experiencia y sea llevadero, ¿no? Yo me dedico ahora profesionalmente a la organización de eventos deportivos y hago pruebas que son más duras aquí, ¿no? En Valencia y en toda la península, ¿no? Pero estamos hablando de que lo que intentamos es que sea una experiencia final que nos dé tiempo para disfrutar de la Yeti Bike Race. Sí, però hi ha un punt diferenciador, és a dir, una cosa és fer 30-40 quilòmetres al dia en bicicleta i una altra cosa és fer-les corrent. Corrent és una exigència, yo diría que molt més important, ¿no, Juan? Sí, pero para mí particularmente no supone ningún problema. Ya, como comentaba antes, soy un corredor experimentado, tengo 20 maratones en mis piernas, con lo cual correr unas distancias de 30 o 40 kilómetros para mí no es ningún desafío, lo supero bien. ¿Qué tal, María Ángeles? Muy bien, una campeona. Muy bien. Sí. Se ha portado muy bien, ha disfrutado mucho de la experiencia y llevamos unos vehículos, una logística, unos vehículos de apoyo detrás, que en un momento dado, pues oye, que uno se encuentra mal, pues puede parar, subir, habituallamientos, etcétera. Entonces se ha hecho llevadero y se ha hecho un modelo de evento un poco al servicio también del deportista, el participante, que al final es un cliente y hay que cuidarlo. Em sorprèn prou, no?, la diferència, no?, que hi ha entre un lloc i altre dels participants, en este cas pues, des d'Alzira, des de Montcada, des de València, no sé, hi ha diversos punts ahí que és interessant també el que pot eixir d'ahir. No sé si teniu pensat d'això fer una espècie de documental, contar un llibre, anècdotes, no. ¿Hasta el momento o qué? Bueno, hemos hecho un vídeo promocional y tenemos ya un vídeo reportaje, película de 17 minutos, bonito, muy interesante y que, bueno, sí, vamos a hacer ahora alguna presentación en algún club, nos están pidiendo algún acto de estos y, bueno, para mí personalmente como promotor de la prueba pues me interesa porque es una forma de darle visibilidad y de acercarlo a la gente, ¿no? Yo me gustaría que la gente disfrutar de esta experiencia. Yo ahora un poco mi cometido es acercar a todo tipo de públicos este tipo de actividades, hacerlo asumible y al final pues cuando acabas te cambia, como una experiencia como la Yeti Bike Race en un país como Nepal te cambia como persona, te puede aportar mucho. Juan, ¿vas a fer més muntanya, més aventura o com? Sí, a partir de ahora creo que sí, haré de vez en cuando alguna incursión por la montaña. Ya te el cuquet. Bueno, sí. S'ha juntat en una persona que ho té complicat, eh? Sí. Apolo, ¿cuál es la próxima aventura? ¿Quién va a ser la próxima aventura que tingues entre mans? Bueno, ahora estoy organizando la Transespadán, que es una prueba multietapa aquí en la Comunitat Valenciana, en cuestión entre Almillars y Alpanansia. Y es una prueba que sale de Montanejos, Jérica Montanejos, un modelo de evento deportivo multietapa. Muy chulo, con unos 70 kilómetros diarios por etapa y unos 2.500 metros de desnivel acumulados. En total 4.500 y 145 kilómetros. Y bueno, ya preparando para el año que viene Mythic Bike, que es la prueba Valencia-Jabalambre-Valencia, y bueno, organizando. Ahora más que participando, organizando. Pues agraïm la vostra presència, Apolo, moltes gràcies.
També, Juan, moltes gràcies. Bona vesprada. Traslladeu també als vostres companys, com ara estàvem comentant, a Ramsès, a Maria Ángeles, també a Javi. Pues bueno, una abraçada que n'és que més aventura sempre. Es deixem ahir. Hem arribat al final del programa. Se'ns ha fet, com sempre, molt curts, com sempre, curtíssim, diria jo. Al final intentem tocar tots els fronts i explicar-vos tot el que ens ha deixat la setmana. Hem començat amb el record a Cipoll, Crevillent està de dol o està el món de l'escalada i per extensió tots els que formen part d'esta comunitat de muntanyencs. Clar que sí, perquè això és una família. La setmana que ve continuarem explicant-vos les novetats i també l'actualitat i tot el que envolta els nostres esports més atrevits. Recordeu que ens podeu escoltar sempre que vulgueu. Estan disponibles els nostres podcasts de tots els programes al web d'Apunt, en la secció a la carta, i que teniu la informació també al web de Sense Límits Aventura. Anoteu www.senselimitaventura.com. També, si voleu enviar-nos els vostres llibres preferits sobre muntanya i aventura o voleu també comentar-nos qualsevol cosa del programa, estem oberts a totes i a tots vosaltres en el número de WhatsApp 677 77 73 19. Jaime, el temps que vola. Se n'anem, ara sí. Recorda, salut i muntanya. Adeu. Adeu. Si vols posar-te en contacte amb Sense Límits Aventura, pots enviar-nos un correu a senselímits@senselimitaventura.com o pots seguir-nos a través dels nostres comptes oficials al Twitter i al Facebook. From a nightmare, somebody up there really likes me. Stitches in my head, the revolution is dead.